A Líbia, el camí cap a l'era post-Gaddafi va fent passos. El líder de la transició s'ha dirigit per primer cop a la població des de la capital, Trípoli. Davant de milers de persones, ha explicat com planteja el futur del país i ha llançat un clar missatge de moderació. La revolució ha triat l'escenari més simbòlic. La plaça Verda de Trípoli, ara rebatejada com a plaça dels Màrtirs, per explicar com serà la nova Líbia. Ho ha fet aquesta nit passada davant d'una multitud Mustafa Abdel Jalil, el líder del Consell Nacional de Transició, ja instal·lat a la capital. Tenen molts problemes al davant: la reconstrucció, establir les bases d'un estat democràtic, reprendre la producció de petroli. Els nostres problemes requereixen moltes coses. La primera és la unitat i l'absència de discriminació, l'eliminació de l'odi i l'enveja dels nostres esperits. Per Jalil, la nova Líbia té uns principis molt definits. Som una nació musulmana, amb un islam moderat que ens sosté i ens dona suport. És la nostra arma contra els que intenten apropiar-se la revolució tant a la dreta com a l'esquerra. L'islam serà la principal font per la nova legislació. Però la xaria l'aplicarà sense radicalisme un Consell que ja estableix un calendari per eleccions, però que primer ha d'acabar alliberant les bosses de resistència gadafista.